Som 9 fisioterapeutes que ocupem pràcticament la totalitat del territori de Girona, menys la comarca de la Cerdanya, és a dir, Ripollès, Garrotxa, Pla de l'Estany, els 2 empordans, la Selva i Gironès, i fem un treball de fisioteràpia domiciliària amb tots els pacients que ens arriben. Ens trobem molt un perfil de pacient que està molt condicionat físicament per culpa o bé de la malaltia o del propi tractament. I bé, és un treball específic, molt analític en cada cas, però grosso modo podríem dir que molta part del volum de feina va encaminat a millorar mobilitat, control del dolor, millora de símptomes a través de fisioteràpia respiratòria, de drenatges, però el que podríem dir que predomina és aquell treball encaminat a millorar la mobilitat del pacient i és aquí on també intervé una tasca secundària amb els cuidadors. I un dirà, per què les cames? Doncs perquè aquí el que busquem és millorar grau d'autonomia. Si movem cames i caminem, fem un dia a dia normal i la resta del cos ja s'exercitarà. En canvi, si les cames no estan a to, doncs un és esclau del sofà o del llit. Aquí hi ha un component també de necessitat logística que l'Oncolliga també aporta. I són ajudes mecàniques com poden ser cadires de roda, caminadors, alces de vàter, trapezis, llits articulars, etc. que crec que són indispensables i que faciliten molt el dia a dia de cada pacient. Tots els pacients que ens arriben poden gaudir del servei de forma més o menys il·limitada, però a partir de la 15a sessió després que sí que hi ha una aportació econòmica del pacient. En aquest cas, el que nosaltres volem és ajudar a que el dia a dia del pacient sigui millor, cadascú dins de les seves possibilitats i en funció de les mancances que tingui. I donem una feina totalment individualitzada, específica per cada cas, on, ja et dic, complementem una mica tot aquest equip, tota aquesta xarxa de professionals que porten el seu gra de sorra perquè aquesta gent estigui millor.